Em dic Fàtima, tinc 16 anys, visc en un país que es diu Marroc, a la ciutat d'Errachidia. El meu poble es diu Ashbaro, que significa fortalesa. Està entre Ouarzazate i Meknès. El meu país està a l'oest d'Àfrica i al sud d'Europa. També està al costat del mar i el meu poble està al nord del Marroc. Aquesta és la bandera de Marroc. És de color verd i vermell. I aquesta estrella representa la Unió de Magreb. La gent del Marroc parla moltes llengües, com amazigh, darija i berber, que és la llengua que parlo jo. Cada ciutat de Marroc parla la seva llengua, i la llengua general és darija, i oficial és l'àrab. La llengua àrab és la llengua que parlen tots els que estan en el món àrab. També és la llengua de l'Alcorà. Això és un quadre àrab. És del nom del nostre profeta Mohammed. Aquest és l'alfabet amazigh. Aquest és Mohammed VI amb la seva família. Halawiyat és un conjunt de plat típic de Marroc, fa amb farina, xocolata, ous, ametlles i sucre. Tagine és un menjar típic de Marroc. Aquí veiem pollastre amb salses. Aquestes dues imatges són de Kaftan marroquí 2010, que són supermodernes i de diferents formes. Això són unes fases per posar el mocador, hijab en àrab. Aquestes imatges són de babutxes de dones i homes. La moneda de Marroc és dirham. Soumaat Hassan és una mesquita molt gran que està a la capital, Rabat. Jo vaig néixer el dia 8 de novembre 1993 a Ashbaro, Marroc, que és un país islàmic. És la segona religió més seguida en el món.